Bona hora. Avui, des de la biblioteca, us proposem la lectura dels Homes i els dies de David Vila-seca. L'adaptació teatral és de Josep Maria Miró. Qui era David Vila-seca? David Vila-seca va néixer a Barcelona el 1964 i va morir a Londres el 2010 atropellat per un camió quan anava en bicicleta a la feina. Era filòleg, catedràtic d'Estudis Hispànics i de Crítica Literària a Londres, especialitzat en literatura catalana i castellana. Entre d'altres, va realitzar estudis d'homosexualitat i les teories queer. També va escriure un estudi sobre Salvador Dalí i, de fet, va ser la seva tesi doctoral, que està publicada en anglès amb el títol El subjecte apòcrif, masoquisme, identificació i paranoia en els escrits autobiogràfics de Salvador Dalí. Va traduir diferents contes. Als anys 89-90 publicà una antologia de contes sobre la sida. A l'any 2007 li van atorgar el Premi Andròmina de narrativa per la novel·la L'aprenentatge de la soledat. Però avui parlem dels Homes i els dies, que es va publicar, és una obra pòstuma després de la seva mort, una novel·la on l'aprenentatge de la soledat, l'altra obra premiada, està inclosa, forma part dels Homes i els dies i és la primera part del llibre. Un text d'autoficció que ens arriba en forma de dietari. Aviam, els Homes i els dies. Un feixuc i interessant tractat de 700 planes on Vila-seca cerca en les profunditats de les entranyes. Cerca el seu jo i ens ofereix diferents pàtines d'aquesta interioritat. Un desplaçament físic i psíquic per construir una identitat pròpia. 22 anys de dietari amb teories psicoanalítiques. Un autoexili, per una banda, un exiliat intel·lectual que marxa al Regne Unit, a Catalunya no acaba de trobar el seu lloc. I per l'altra banda, la renúncia de les formes d'identitat dominants, resistència a la norma establerta, voluntat de la no domesticitat que imposa aquesta societat des del sistema, tant sigui religiós o el govern, una voluntat de no exercir els rols familiars. Tot plegat un recull de conflictes, catalanitat, família, sexualitat, tensions que el porten a la decepció absoluta i a la cerca d'una nova construcció, d'un nou espai físic i també psicològic. Vila-seca es construeix a partir de la seva negativitat, a partir de tot allò que li passa a la vida, la relació que té amb la mare, amb les seves parelles, amb la seva trajectòria laboral, amb les seves lectures, visites a museus, un esclat de sentiments, melancolia, desolació, fracàs, remordiment, també vergonya, cultura queer a la catalana, una aportació magistral per la literatura del nostre país. No és natural allò que sempre ha oprimit a l'individu, això és el que ens diu Vila-seca. L'autor transita, dialoga amb el seu coneixement intel·lectual i ens l'ofereix. Un seguit de reflexions que el fan evolucionar, un viatge existencial on ens parla d'ell i també de tots nosaltres. Tot aquest trajecte literari, fruit de les seves lectures que l'impregnen i l'aboquen el disseny de noves teories i plantejaments que l'escriptor va analitzant i ens va descapdallant. Tenim un reguitzell de referències de diferents disciplines: literatura, cinema, música, teatre, art, un desplegament de propostes que formen part de l'imaginari que envolta a Vila-seca, del que ell es va nodrint i amb el que
teoritza i emfatitza, com és el cas de la novel·la Camins de França de Joan Puig i Ferrater, 2 volums prohibits al nostre país durant molts anys i que David Vilaseca en va quedar totalment seduït. També es va impregnar d'altres autors com Gaziel, John Orton, Jaime Gil de Biedma, Josep Pla. Els homes i els dies, un viatge cap a la seva acceptació que ens revela una altra manera de viure i també de pensar, denuncia els privilegis que gaudeixen els heterosexuals. David Vilaseca, un acadèmic, un pensador, un estudiós, un poeta, un teòric. D'aquesta novel·la, Els homes i els dies, el dramaturg Josep Maria Miró n'ha fet l'adaptació teatral, un treball no gens fàcil, però que ha sabut resoldre amb enginy amb l'ajuda de Xavier Albertí. Xavier Albertí també és el director de la posada en escena d'aquesta peça teatral. La dramatúrgia és una mirada concreta de la novel·la dietari, podríem dir, un relat subjectiu on desfilen al voltant de 70 personatges que ens presenten les diferents veus que dialoguen amb l'autor, amb Vilaseca. Veiem la figura de la mare, una mare segons la visió del fill que en té d'ella, un amor fora de mesura tal com ell mateix defineix. La dramatúrgia ens mostra i dona el mateix lloc a grans personatges, com poden ser escriptors reconeguts, però també els travestits, per exemple. Ens els presenta tots al mateix nivell. Així construeix la mirada d'un país i d'una època. Veiem com el sexe està vinculat al pecat i no a la idea de creixement. Tot i així, la dramatúrgia i la novel·la no jutja, però construeix i ens aporta mecanismes i eines de reflexió per una identificació col·lectiva. Per tant, llegim i endinsem-nos en el complex llegat i l'imaginari de David Vilaseca. Una forma d'entendre la cultura a partir d'un patiment extrem que Vilaseca ha sofert i que jo personalment valoro com a missal pedagògic que ens ha deixat aquest autor per entendre i forjar un esdevenir conscient i crear un món més just i ètic. I un consell. Llegim primer de tot Camins de França, de Joan Puig i Ferrater. En el club de lectura de novel·la de Figueres de fa anys ja el vàrem llegir i comentar, i la veritat és que, si no ho heu fet, és una bona opció per aquest estiu. Una novel·la poètica fascinant. Us llegiré un petit fragment per anar fent boca, que forma part del segon volum titulat Llibertat i poesia, i us llegiré un petit fragment de la primera part, Simfonia dels camins. Simfonia dels camins. Paunar pels camins durant setmanes i mesos sense deixar extingir una certa flama secreta que cal tenir ben amagada per tal que els homes que trobaràs pel camí, iguals en això els de ciutat, no es mofin de tu, no n'abusin o no intentin d'apagar el foc que t'alimenta. És una lliçó de vida i ensems una voluntat que mai no et doldrà d'haver conegut. Menges sota els arbres, atrec de pedra de carretera, veus a la font que t'avelleix, converses amb tota ànima vivent que surt al pas. De tant en tant, s'esdevé que en un sol dia travesses plans, muntes carenes, arribes a cims que et prometen nous i potser meravellosos horitzons. Passes rius,
entres a diferents pobles i parles amb gent d'accent, de vestits i de costums diversos. Arribada la nit, dorms en un hostal de poblet, en una masia acollidora, damunt el fenc colorós, el cobalt que et fas al flanc d'un paller, potser de cara als estels. En vesprejar, sents una fibladeta de neguit, d'incertitud o de melangia. La butxaca magreja o es buida del tot. On dormirem aquesta nit? De vegades només cal acostar-se a una masia. Si viu gent de bons sentiments, d'aquella que no és deshumanitzada per la possessió d'unes quantes terres com n'hi ha tanta, l'amo no es fa estrany per una mica de sopar, vi i foc, un racó a la pallissa o sota cobert si és a l'estiu. Esvaïda aquella primera incertitud, sents que a poc se't va omplint el cor de pau i t'envaeix una seguretat que et fa el son lleugeríssim, com si et trobessis damunt d'un llit de plomes. Bé, llegim Els homes i els dies, de David Vila-seca, la dramatúrgia de Josep Maria Miró, i anem a veure la posada en escena dirigida per l'amic Xavier Albertí. I llegim també Joan Puig i Ferrater, Camins de França, una proposta per a aquest estiu. Bé, que passeu unes bones vacances i un bon estiu acompanyats i sempre acaronats del teatre. A reveure.